Ai kelli khala klinga klingani le bakata mama gekata le kudi ai kelli khala klinga klingani le bakata mama gekata le kudi. Bueno, aquí estem al barco sols perquè tots com que som uns tiflos de merda han volgut anar a baix perquè no... És que aquí ens torrarem. Aquí ens torrarem, però baix tots apretadets amb el xaleco, els seients i tot, i des d'aquí... El xaleco. El xaleco, se'l Som posi... més frescos? Bueno, ja sabem nedar, no? Sí. Si aquí el problema no és ofegar-te, és que se'n mengin els Els hipopòtams. cocodrils, Sí, és que... I des de... Aquest xaleco. No. I des d'aquí tindrem moltes millors vistes que si anéssim a baix, com va tothom.